factor de protecció que porta un solar el que fa és ens amplia el temps que en la nostra pell pot estar exposada al sol sense patir una cremada. Aquest temps és més gran si més alt és el factor de protecció. Si ens posem, per exemple, un 15. No és que pot estar 15 minuts protegida al sol. Aquests 10 minuts que tu normalment pots estar sense cremar-te, te l'amplia 15 vegades aquest temps. Cada 2 hores ens hem de posar crema, posar-la mitja horeta abans de l'exposició solar, fer servir les ulleres de sol. I sobretot també hem de beure bastant aigua. Per un bebè, el millor serien els filtres físics, que el que fan és no aportar cap tipus de substància química a través de la pell. A partir dels 2 anyets, el millor és fer una protecció alta, un 50. La línia de solar pediàtrica, ja estan preparats perquè el nen pugui ficar-se a la sorra, entrar a l'aigua 50.000 vegades. Hi ha protectors també que són especials per l'aigua. Els sprays en loció són blancs i es veu bé on l'has posat i on no. Gel crema doncs, és més aconsellable per les pells més seques. Els transparents doncs, porten un spray que en qualsevol posició sempre surt la difusió, et pots quedar bastant tranquil·la de que l'has aplicat bé. Doncs un cop hem vingut de prendre el sol, hem de fer servir locions molt hidratants, molt refrescants, tant en spray com en loció. I si a sobre ho tenim guardat a la nevera, de seguida que arribem a casa ho agafem, la impressió i l'impacte és encara millor. També està molt de moda el fer servir el que són els gels d'aloe vera.